jo quan me'n recordo que tinc imatges i pensaments, per exemple, de la final de Basilea, tinc una imatge gravada... Però de... no era molt petit. Clar, és que jo tenia gairebé 7 anys. Jo ara tinc el meu fill petit, que té 7 anys, i dic, com pot ser que tingui aquesta imatge gravada? I me'n recordo, tinc allò en el cap, anant al bany a fer pipí, just quan, abans de començar la pròrroga, de nervis, allò semitremolant, tinc aquesta imatge gravada. I penso, com pot ser que recordi? Però després, potser de les imatges o dels records més... clar, la immensitat del Camp Nou quan ets petit... El primer dia, quin és va ser? No recordo el primer dia, però recordo el sentiment o la sensació, perquè sempre hem estat a tribuna baixa, allò que baixes les escales i quan hi ha... surts i veus tota la immensitat de l'estadi des de molt a baix, és una sensació que quan ets un nen dius, ostres, quina immensitat. Si això passa a gent adulta que hi va per primera vegada i que no ha estat mai en un camp com el Barça, imagina quan ets un nen de això, 5, 6, 7 anys, que és quan jo començava en el camp. Aquell verd, oi? Aquell verd. A més, des d'on estem nosaltres, sents l'olor de la gespa. Sents l'olor de la gespa, sents els jugadors cridant, inclús quan hi ha públic, perquè ara si n'és a la meva localitat el sentiria encara molt més, no? Però quan hi ha públic també sents quan criden. Krankel. Hansi Krankel. Si jo... Clar, és que aquella època, Hansi Krankel, Simonet... Sí. Aquests eren Neskens, però sobretot Krankel, me'n recordo Krankel. Jo de fet recordo la primera samarreta, que era una d'aquelles de cotó, on la meva mare em va cosir el número 9 i jo volia portar el número 9 a l'esquena perquè era el de Krankel. Ah, és que nosaltres patíem. Jo quan explico als meus fills que jo fins als 14 anys no vaig veure una lliga, ostres, diu, què? Sí, sí. Va guanyar una Copa del Rei i a Granollers sortíem mig poble a l'Europa, al centre de Granollers. Paràvem els cotxes, perquè abans, ara, qui coneix Granollers, ara és tot peatonal, però llavors hi havia trànsit. I paràvem els cotxes allà al mig, es muntava un saraus per guanyar una Copa del Rei. I lògicament els meus fills, ara quan hem guanyat Copes del Rei en els darrers anys, era gairebé com una obligació i sense donar-li massa mèrit. De l'època, diguéssim, post-Dream Team, perquè clar, en el Dream Team doncs, va ser el moment on tots aquests que érem aixecarrecopes ens vam convertir en equip guanyador. Tinc records com, per exemple, dies inesperats com... el dia de la remuntada contra l'Atlètic de Madrid, el Pizzi Macanudo, o recordo moltíssim un partit contra el Dinamo de Kiev, aquí a l'estadi. O sigui, dies d'aquests que veus que l'equip juga de forma espectacular o que et dona sorpreses inesperades, no? En la part negativa, el pitjor record que tinc, sense cap mena de dubte, és la final de Sevilla, sense cap mena de dubte. Ens va marcar, a una generació. Bueno, jo en aquella època era petit, encara no era major d'edat, i per tant, doncs, el viatjar amb l'equip... Ah, va anar-hi? No. Dic que encara era aquella època que no tenia autonomia com per fer-ho i per tant, doncs, aquell partit el vaig veure a casa, sí. Però era aquella època, jo em gravava tots els partits amb caset, la narració del Puyal, me'ls gravava, perquè després doncs, m'ho repetia amb aquelles d'això gravadores que tenien manuals i me'n recordo que aquest me l'estava gravant i clar, és que va ser una sensació quan l'Urruti para el primer i érem campions. Quan quan nosaltres fallem el primer i l'Urruti para el segon, llavors segur que érem campions. Sí, sí. I quan vam perdre, jo bueno, vaig trencar el ràdio caseta, el vaig trencar. Sí? I vaig plorar. Jo, és que va ser realment com si hagués passat bueno, el que va ser, una desgràcia. A nivell emocional, pel que és sempre guanyar el Bernabéu el 2-6, perquè a més guanyar a casa del Madrid és el més especial, però potser li dono un plus futbolístic al 5-0. Primera, perquè va ser, no sé si ho recordeu, però en aquells moments ens estàvem jugant una mica liderat amb Mourinho i era la primera vegada que Mourinho venia al Camp Nou. Correcte. I el Mourinho, en teoria, venia aquí amb aquella prepotència de que ens anaven a passar la mà per la cara. I potser, clar, aquell bany que vam donar, aquell joc, jo me'n recordo que és d'aquells partits on, de forma molt excepcional, sense que la pilota estigués a prop de les àrees, ens hem aixecat molta gent al camp a aplaudir. És a dir, estar drets aplaudint quan la pilota estava al mig del camp. Correcte. Per aquell rondo, aquell domini tan espectacular que va ser brutal. Moltes converses amb el Pep també al voltant d'això, de moments d'aquests de glòria, perquè és que jo penso
que fins ara que aquesta generació tan única ha començat a deixar de ser tan competitiva, jo crec que no hem valorat suficientment tot el que aquesta gent, aquesta generació ens ha donat i el que ha durat. Quants canvis de cicle ens han pronosticat a l'altra banda, que deia, canvi de cicle, i venia el Tata i deies, ostres, que sí, que potser... Ah, pues no, Luis Enrique i un altre triplet, no? Ciutat espectacular. Molt honestament, gairebé s'acosta a quan guanya el Barça. De fet, jo sempre ho he dit, dic, un dels dies grans de l'any és quan el Madrid l'eliminaven de Champions. I dic l'eliminaven perquè ara, sorprenentment, en aquests darrers dos anys, tot i que ens van guanyar la Lliga de forma, jo crec que injusta, l'any passat, no sé, tinc una sensació de que no veig el Madrid al nivell... No em fa por, no em fa el respecte que em feia abans. Abans, me'n recordo que, i parlo de fa poc temps, mirava molt el Madrid amb ganes de que perdessin perquè el veies com el rival realment perillós. I ara, ni l'any passat, que ens van acabar guanyant, tinc la sensació de que estiguin a un nivell com el que normalment sempre havien tingut. Joan Laporta. A la porta. Sí. El 2015 va votar a la porta. Sí, sí, clar, jo a Joan Laporta li tinc una estima personal. Jo vaig ajudar-los el 2003 com a voluntari, company de feina de Ferran Soriano, Marc Ingla, i jo, corifista, o sigui, per mi el meu ídol, no sóc persona d'ídols, però el meu ídol de tota la vida, després de Crankel i Simonet, que era més un tema de petit, a mi el qui és una referència absoluta, absoluta, és Johan Cruyff. O sigui, jo, que a més vaig tenir la sort de conèixer-lo personalment, de compartir temps amb ell, perquè ell, jo sóc de Granollers i passava força temps al Muntanyà, i inclús havia jugat alguna partida de golf amb ell, i per tant, doncs, bé, l'he tingut sempre de referència absoluta, no? I l'arribada de Joan Laporta i d'aquesta nova generació el 2003, abraçant cruifisme sense cap tipus de complexa, doncs lògicament ens va marcar. El 2015 va votar Laporta i el 2010... Vaig votar a mi mateix Marc perquè Ingla. Anava a la candidatura de Marc Ingla, jo. Era membre de la candidatura com a directiu. Com a directiu, correcte. El 2003 ja no li pregunto perquè ho acaba d'explicar, he sabut que va treballar per la candidatura de Laporta, allà era com a voluntari, per això, voluntari, no? Era un nano de 20... No sé si tenia... No sé si havia fet els 30... No, havia fet 30 anys. 30 anys tenia. És curiós perquè en aquella candidatura, evidentment, l'encapçalava Laporta, Víctor Font era voluntari, però Toni Freixa també hi va participar perquè va acabar sent... Però allà no el vaig conèixer. No. No el vaig conèixer en el Sandro. Vaig conèixer... Bueno, de fet, a Bartomeu l'havia conegut dos anys abans, a casa del Marc Ingla, però quan ni un ni l'altre es podien ni imaginar que al cap de dos anys entrarien al Barça. És que això va ser una espècie com d'Operació en Triunfo, allò que aquells que són cantants no coneguts i que de repent entren a la fama, no? Però en el Toni Freixa no el vaig conèixer. Aviam, jo vaig ser un voluntari, jo vaig ser un culer que va ajudar, però jo no vaig ser mai part d'aquell equip de govern. Sí, però després va votar Laporta el 2015, és a dir, al final... vull dir que hi ha com una mena d'origen comú i, en canvi, després tot es va separant, no? Sí, però perquè nosaltres, i aquest és el meu cas, no? Aquesta aproximació que la vida m'ha permès tenir al club, de viure'l una mica més de prop, per conèixer gent que han tingut responsabilitats de govern, m'han permès fer una reflexió molt profunda respecte a com funciona el club o com ha funcionat fins ara, i arribar al convenciment fa uns anys, que va ser quan vaig començar a treballar pel projecte de Si el Futur, que si no fem aquest canvi, si no fem aquesta transformació en la manera de gestionar el club, no ens en sortirem. En aquells moments vaig fer el diagnòstic de que podria arribar a una situació complicada, lògicament en aquell diagnòstic no hi preveia una pandèmia, i la realitat ha superat la previsió, però vam clavar bastant el diagnòstic. I és per això que ara hi ha una confrontació molt clara, que tant de bo la majoria de socis, per no dir tots, la puguin confrontar i puguin entendre quines són aquestes diferències entre com ha funcionat el club fins ara i com, amb aquests anys de feina que hem fet, volem que canviï i volem que es gestioni el club a partir d'ara per aconseguir dos objectius. Que puguem preservar la propietat en mans dels socis i sòcies, que tots ho volem, tots els candidats ho volem, però el nostre diagnòstic, la nostra valoració és que si no fem canvis hi haurà un risc de conversió en societat anònima esportiva, i
seguir guanyant Champions, perquè això de una mica sempre posava en el passat l'exemple del Milan, no? El Milan que ha guanyat 6 Champions, que era la referència quan nosaltres inclús guanyàvem recopes, etc, etc. Clar, ara fa anys que ni competeix per la Champions. El Juli és aquesta persona de perfil molt únic, una persona que ve del món del futbol, que ha sigut professional, que és molt bona gent i que tothom el valora moltíssim com a persona, però que alhora va estudiar una carrera de direcció i administració d'empreses mentre era jugador de futbol i, per tant, ha tingut una carrera executiva d'èxit, no? Llavors és una persona que, sense que ningú pràcticament el conegui, coneix ell a tothom perquè ha jugat amb tots aquests grans futbolistes, perquè hi ha tingut relació i perquè, com dic, des d'un punt de vista personal, doncs tothom el té en gran estima. Des del dia que el vaig conèixer. I el vaig conèixer quan estava d'any sabàtic, vull dir que encara no havia ni començat la seva aventura a Múnich. Però des d'aquell dia jo ja li vaig dir, dic, mira, nosaltres ja estem treballant, era el 2014, per un projecte de futur pel Barça. Si això algun dia arriba a port, a bon port, que sàpigues que des d'allà mateix farem tot el possible perquè tard o d'hora puguis tornar al Barça. I des d'aquell dia que sempre ha dit que la seva època al Barça havia acabat, que havia sortit doncs això, amb massa ferides, que el Barça és molt gran, que se l'estima moltíssim, però que era moment de passar pàgina. Però jo estic convençudíssim que s'estima tant el Barça que més d'hora que tard, espero, tornarà al Barça. Ara té 2 anys més de contracte, però que l'objectiu d'un projecte com el que lidero és crear les condicions perquè aquest tipus de talent no treballi per la competència. Això és el que vam dir-li al Xavi des del primer dia. Dic que quan vam arribar a la conclusió de que després de Pep i Luis Enrique i Tito i tal, però ha de venir Xavi, és a dir, el barcelonista, jo crec que ho visualitza molt, no? O sigui, vam tenir el Johan, el Pep, amb altres que ho van evolucionar, però ara toca Xavi. Ara toca Xavi a nivell d'aquell persona que ens representa, que ens fa sentir orgullosos, que té aquesta capacitat de lideratge, i jo crec que això, vaja, ho compartim absolutament tots. No, el Consell no, però volem veure de quina manera podem canalitzar el seu talent i la seva experiència, i estem oberts a fer-ho de qualsevol tipus. És a dir, a part de que tenim dins del nostre programa la proposta de crear un consell assessor a la Junta Directiva amb tots els expresidents, una mica com fan els americans amb els expresidents, que per temes institucionals, doncs comptar amb la perspectiva, ajuda amb les relacions que té un expresident, doncs crec que és bo pel club. I a part d'això, doncs intentar entendre, jo m'imagino a Joan Laporta ajudant amb la UEFA, amb la FIFA, on té relacions, on té... Jo conec el president Infantino també, i conec també gent, però segur que un expresident pot ajudar molt. És a dir, que portes obertes per Laporta en el cas que Víctor Font sigui el nou president. Sense cap mena de dubte. I ell ho sap. Des del respecte absolut, admiració i, com he dit, agraïment, estima personal, i molts dels que som o hem sigut laportistes, inclús dels que no em coneixen ara, ens ho tiren ara encara. Oh, però per què parleu de la nostàlgia i tot això? I ho fem des del respecte, però perquè tenim el convenciment ple que per fer front a aquest repte que tenim davant cal una experiència diferent. El Joan Laporta diu, escolta'm, jo ja ho vaig fer això. Jo crec que hi ha molta gent que ara té intenció de votar-lo mentre no ens coneixen a nosaltres, bàsicament perquè com que ja ho va fer. Però el que jo explico, ja sé que s'ha d'anar un nivell més enllà, és, un, el 2003 la situació no tenia res a veure amb la situació d'ara. Res. És a dir, el 2003 el Barça facturava la meitat que el Manchester United. I en allà hi havia un equip on el Ferran Soriano va agafar una responsabilitat rellevant en tota l'àrea econòmica, i el Ferran m'ho ha explicat sempre. Nosaltres allà el que vam haver de fer és mirar què feia el Manchester United i gairebé copiar-ho. I només amb això ja vam passar a un altre nivell. Quan aquest equip va marxar, i això ho he explicat aquests darrers dies, els últims anys de Joan Laporta van ser boníssims esportivament, boníssims.
perquè vam posar els fonaments del millor equip de la història del món, de les, del món del futbol, però econòmicament, com que ja no hi havia un equip tan potent, doncs el deute es va disparar, es va acabar l'últim any amb pèrdues, però és normal, no perquè no hi hagués bona intenció, no perquè es volguessin fer les coses malament, perquè el Joan Laporta s'estima el Barça com el que més, però perquè per fer, per endegar projectes necessites, doncs això, equips, necessites experiència rellevant, que això és el que jo crec que ara no té la candidatura de Joan Laporta, però perquè és molt normal. Les candidatures normalment es munten de forma, diria jo, improvisada, que això és el que jo vaig veure el 2010 i vaig dir que això no ho repetiria mai. És a dir, el Joan Laporta va començar a muntar el seu equip directiu fa 2-3 mesos. I per què? Perquè no és necessari tenir un projecte i tenir un equip molt ben muntat per guanyar unes eleccions. Ja s'ha vist, ell favorit per el coneixement que té, per poder dir que jo ja ho vaig fer i posant una pancarta. I el que nosaltres ara estem intentant explicar és obrir els ulls en el soci de dir, escolta'm, màxim agraïment a Joan Laporta, però ara cal més que mai un projecte, un equip, perquè el risc de conversió en societat anònima els propers 6-12 mesos és real. Des d'un punt de vista d'afinitat, i una mica, si fes això de voto a cegues i voto en base a percepcions, votaria Joan Laporta. Si ara m'hagués de mirar els programes, l'experiència, els equips dels altres dos candidats, diria, ostres, puf, ho tenim molt complicat com a club. A priori, l'aventura s'acaba aquí. S'acaba aquí perquè porto 7 anys treballant, dedicant esforços, temps de la meva família, de la meva dona, dels meus nanos, temps de la meva vida professional, és la il·lusió de la meva vida, però bé, la cruïlla aquesta històrica ha arribat ara, crec fermament que ara és el moment, tinc un pressentiment de que ha arribat el moment i que ens toca ara agafar el govern del club. Si la realitat em diu, escolta'm, no, desperta el somni, que això no és així, emprendrem altres projectes i farem altres coses.